Campionat de Catalunya ha comptat amb els millors jugadors de les seves categories, des de prebenjamí fins a sub-21, però el nivell ha sigut el màxim que podíem esperar per la competició aquesta. S'ha aconseguit que vinguessin tots els jugadors i tots els jugadors de nivell. La veritat és que sempre es comença com amb més ganes i més il·lusió i això, i molts cops, sense adonar-te'n, a mesura que van passant els partits i això, et notes com molt més cansat, que et pesa més tot, i concentrar-te, al final sempre hi ha moments en què t'acabes desconcentrant, però llavors també quan arriba al final i tot, dius, va, últim esforç, i ja dones el màxim de tu per poder acabar bé, ni que sigui, però és complicat. Sí, a vegades es fa llarg i és complicat, però jo crec que també és important sortir al pavelló, per exemple, si no jugues un matí, fer una altra cosa, perquè al final ja estàs entrenat, ja has fet molts partits aquí, però sobretot descansar també, perquè es fa molt llarg. Per mi m'ha anat molt bé la competició perquè he guanyat i també les sensacions són molt bones. A mi m'ha agradat perquè a les competicions m'agrada molt jugar i em diverteixo i m'agrada perquè hem guanyat a equips i a dobles. Per mi ha anat bé, però diria que he tingut una mica de sort perquè un rival que m'ha tocat ha guanyat tant que jo no esperava i com que jo l'he guanyat a ell, crec que per això he guanyat. A mi m'ha agradat molt perquè ja tinc d'individual 7 copes i estic molt content perquè els meus pares estan molt contents també. Estem satisfets d'haver pogut tornar a la normalitat. El que passa que aquest any hem volgut fer un pas més i al gener-febrer no vam poder fer prèvies del Campionat de Catalunya i hem augmentat la competició a 32 taules i hem pagat una mica de novatos, però la competició al final ha acabat sortint i s'ha fet dintre dels límits que estàvem pensats fer, s'ha pogut fer dobles, s'ha pogut fer equips i hem pogut tornar a una competició normal.